Doncs estem aquí amb dues persones que coneixeu molt, perquè vam anar. No sé, tenim una festa màgica, una festa d'aquest any, la festa major de Cerdanyola. Tenim en Moi, la Teresa, benvinguts. Hola, molt bé. Fantàsticament. Moltes gràcies. Una festa amb moltes de memòria, una festa amb moltes ganes, no, Moi? Sí, jo crec que sí, més després de l'any que portem de pena, no? Doncs ja tenim ganes de sortir al carrer i retrobar tots els veïns, els amics, i fer alguna cosa semblant al que fèiem fa un any i mig. Fer una cosa semblant, i bueno, més reduït, perquè serien 3 dies, no? Sí, 3 dies i més a més pocs actes, vull dir que està tot molt reduït. Molt concentrat en un lloc? Sí, en el polideportiu de Cerdanyola, al Pont del Camí al mig, que també l'inaugurem d'alguna manera, perquè és la primera vegada que es fa un acte així cultural en aquest espai, que és un espai nou, que ens ha anat molt bé que estigués acabat, perquè si no, no haguéssim pogut fer la festa. Segurament. Cartell, un cartell, com sempre, impressionant, no sé si es veu, si no, el posarem també. Un cartell, de qui és? A veure, podem xerrar el cartell, no? El cartell és una obra d'una dissenyadora del barri que es diu Lara Ríos, Lara Drou, la podeu buscar a l'Instagram, i és dissenyadora gràfica, i és el segon cartell que fa de la Festa Major de Cerdanyola, i aquest any, doncs, bueno, és força festiu, surten els nens, diferents colors, amb mascaretes i el Pikachu, no? Com un símbol aquí d'alegria i de... Entenc, jo interpreto com d'esperança i de futur. Amb la careta, molt bé, és Pikachu, pel nen del Pikachu, pels nens i pels grans. I també és que a nivell visual és molt sí. Impactant, sí. I sempre te'n van els ulls. Sí, està molt xulo. Comencem ja a parlar de la festa. Comencem una miqueta, què trobem el dia, perquè és 28, 29 i 30, correcte? Divendres, dissabte i diumenge. Sí, és demà. Divendres, què podem trobar el divendres? Com comencem el divendres? Bueno, divendres tenim ja, però bé, que és l'únic acte mínimament que està obert a tothom, que és l'exposició de cartells de Festa Major, de durant tots els anys, a la Illa Cristina i al carrer Puig i Cadafal. Llavors, allà hi hauran exposats còpies de cartells de tots els anys i, bueno, clar, la gent podrà veure, donar una mica d'ambient, perquè, clar, aquest serà el que de tot. Tots els cartells, eh? Des de quin any? Sembla que la primera festa es va fer el 1966, i que portava molts anys de Festa Major. Sí, molts anys i molts cartells. Però que no els tenim tots, lògicament. Tenim una bona col·lecció. Perquè això va ser quan la Teresa va fer la comunió i jo no assistia, llavors... Doncs, mostra de cartells i sabíem què tenim. I després ja tenim l'inici del que es va fer això, l'inici, que primer de tot és el pregó, perquè evidentment una festa sense pregó no... Aquest any vindrà la Maria Modesta, que és, perquè amb tot el tema de la pandèmia i de tal malament com ho han passat tots plegats, doncs hem volgut donar una mica de ressò a tot el personal del sanitari. Una mica de ressò, o sigui, Maria Modesta és... La Maria Modesta és infermera, diria, bueno, ella havia estat en el cap de Gatassa, quan encara era allà, llavors hi havia el cap allà de Gatassa, ell havia estat allà d'auxiliar d'infermeria, i després va passar la radiografia al Camí del Mig. Llavors, fins ara que s'ha jubilat i així. Més a més, és una persona també molt activa. Com porta ella a entrar com a pregó amb tanta gent que estarà allà mirant? No sé, jo no la conec, jo la coneixeré demà. Està molt nerviosa, està molt nerviosa. Sí, perquè clar, no està qualsevol cosa. Però ella també, bé, és una persona molt activa, està en diferents col·lectius i, bueno, tot i que fa lluny, però bé, jo penso que també li va fer il·lusió que penséssim amb ella. Un pregó i després, seguidament, tenim un concert. Clar, sí. Quin dia n'hi ha el concert? A veure, què podem parlar? El concert del divendres a la nit... Bé, tot el divendres a la nit començarà a les 9.
començarem a les 9 a la pista poliesportiva amb la Maria Modesta, la inauguració de la festa, i després, acte seguit, sortiran, tindrem l'actuació d'en Carles Belde i d'en Joan Garriga. No, són dos músics molt coneguts en l'àmbit de la cultura popular i de la música tradicional i del patxangueo i tal. Llavors venen amb un format que venen cadascú amb una acordió diatònica i fan des de temes tradicionals a rumbes, a improvisació i jaranà en general. Esperem que estiguin entonats, que estiguin bé, que tinguin una bona connexió amb el públic i que es trobin a gust i que puguin fer un concert bastant divertit. Podrem ballar una miqueta? No, ara tindrem aquí, però estàs assegut. Sí, per poder sí que podràs. Ara, jo no et cridaré l'atenció, però poder hi ha algú que sí. Però tindrem feina més tard, perquè som molt marxosos, tenen molta... Però sempre posarà valors, és que hi ha... Sí, bueno, però és inevitable. Bueno, pots fer així, pots fer així una mica amb el punt. Home, en principi, no sé, jo crec que no. Ara, no crec que vingui la Guàrdia Civil, tampoc a dir que ningú que segui, eh? Bueno, però si segur, sí. Marxa. Clar, con mucha marxa. Anem al dissabte 29. I a Teigua, que venen. Sí, també. Ho explico jo? Sí. Bueno, doncs també. Aquest any, com que només teníem la possibilitat de fer tres actes, perquè els actes aquest any han d'estar en un recinte tancat, amb un control d'aforament, un control d'accés, tot això, només teníem reduït el cartell a tres actes, que era on teníem els tres controls d'accessos que ens facilita la Direcció de Cultura de l'Ajuntament. Llavors vam triar de fer tres dies i fer tres concerts. També hi ha, normalment, comptem amb moltes entitats del barri, però aquest any hem volgut comptar a fer un cartell de música, perquè moltes entitats no han pogut assajar, no poden assajar pel tema de la limitació d'aforament a les reunions. Llavors, bueno, per no tenir aquest agravi comparatiu de poder cridar amb uns o amb uns altres, vam decidir fer un cartell bàsicament musical amb artistes professionals. Doncs el dissabte a la nit ve en Emilio Calabuig, que és un rumbero de casta, mataromí. S'està comentant que està preparant un espectacle bastant, o està fent, ha recollit un grup de músics per dissabte a la nit bastant potent, i esperem que sigui per la rumba catalana, perquè ell és de, ja et dic, de casta rumbera i no fa falta gaire presentació. Un cop l'escoltes, te n'adones de què és la rumba catalana pura i autèntica. Però tenen també al matí Phil Readers i el Torrento Futbol, no? Això ho ha cridat, sí, Teresa. Sí, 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 ja. El campionat aquest de futbol, que ara dintre de lo que és, ha volgut també fer un acte dintre del que és la festa major. En aquest cas, el que comentava el noi, no? Vull dir que no podíem fer res, només es podien fer aquests tres actes. Això també ens ha permès que, clar, moltes associacions que sempre col·laboraven amb la festa, les cases regionals i tot això, doncs aquest any no han pogut assistir, perquè les reunions les fèiem també a nivell virtual. Hauria sigut tot molt, molt complicat, ben bé, perquè hem tingut ganes allà de dir que no l'any passat no es va fer la festa, aquest any tenim de començar d'una manera més normalitzada. No? I llavors, doncs, com que el Poli Sucre també està a prop del camp de futbol, doncs fan un campionat de... No sé, qui ho diu, això? Un campionat de 7x7. De 7x7 d'infants, de nens, sí. I després tenim les xilides, no? Les xilides són abans. No, abans, a les 10 i quart. Fan l'obertura de... Exacte, l'obertura del d'allò, sí. Del campionat aquest. Tres actes. I anem al dia 20... El dia 30, diumenge, dia 30, a la Vall de Llegats. Aquí sí que hi participes, eh? No participo, perquè haurem d'estar fent altres tasques, segurament, o posant cadires, o altres històries, o recollint-la després, o tenint cura d'alguna altra cosa. Bueno, doncs a Cerdanyola sempre ha sortit amb mossèn Biscuter des de fa uns 40 anys, llavors, doncs, si és festa, ha de sortir als gegants. I, bueno, encara com el format adaptat, però no poden haver-hi cercaviles, tampoc poden haver-hi correfocs, ni no pot haver-hi activitat
on s'agrupi gent al carrer. I, doncs, bueno, hem trobat aquest format de fer un ball de gegants en allà, diguéssim, un ball estàtic, encara que sigui una contradicció, però bé, és un format molt semblant al que es va fer a Sant Jordi a Mataró i bé, és el que es farà. Una sèrie de balls a companyes del Flaviol dels Garrofers i amb mossèn Biscuteri les velles convidades. Com a Diables, aquest any? Aquest any, la colla de Diables des del principi van valorar que si l'aforament era reduït per 250 persones i havíem de fer una despesa de pirotècnia i havíem de fer uns guions pel ball parlat, pels versots, vam dir que per tenir una repercussió només de 200 o 250 persones no valia la pena de fer-ho, ens podíem esperar, deixar aquests diners perquè es facin altres actes i esperar-nos, perquè també està molt bé tota l'escenificació que fem, ens agrada tirar petards, a la gent els agrada veure, però el que és bonic de veritat és anar pel carrer i fer un correfoc pel carrer. Si no es pot fer això, doncs, llavors l'altre es desvirtua bastant. Val la pena esperar-nos, gaudir d'altres coses i el proper any esperem fer-ho. El proper any segur que estarà. Sí, segur que surt. Segur que surt. Sí. Anem al tancament, 12 de la nit, concert, a les 2? Del migdia, al migdia, 12 del migdia. Ah, 12, perdona, 12 del migdia. El grup? A veure si dic bé. Sí. Punt Grossos. Ah, exacte, sí, és un grup també molt així, molt marxós, per famílies. Vull dir, hem intentat també que els tres actes fossin una mica de, que pogués participar aquí tothom, però sí que amb una edat determinada. No? Llavors, el diumenge ho hem fet així, que sigui realment per nens, no? Per nens i nenes, que puguin anar amb els papes i que gaudeixin tots plegats. No? Un així, un acte com més familiar. Més familiar, no? Sí, més familiar, saps? Uh-huh. I llavors aquest grup és realment, doncs és això. Vull dir que tant un folk com un rock, com un, no sé, com cançonetes de nens, com cançonetes pels pares. Vull dir, realment és un grup molt, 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 molt marxós. Que però tot en versió punk. Sí. Amb guitarres elèctriques. Sí, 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 clar. Vull dir, imagina't el Sol Soler, per exemple. El Sol Soler, però amb les guitarres elèctriques, la bateria doble bombo, no sé. Clar. Ja ho veurem dissabte. Hem de dir que estan totes les entrades exaurides dels tres dies. Dels tres dies tenir totes les entrades. Seguretat, control d'accés, tema de salvoreta sanitària... Distància, no. Control d'accés i distància, seguretat i mascareta. Ja està. I després, doncs, a imaginar-nos que estem tots bé. Sí. I llavors, bueno, les cadires també les posarem a distància. L'entrada també, tothom vindrà amb la seva entrada, amb el seu nombre de telèfon. No? I, vull dir que hem intentat fer-ho al màxim amb protecció per tothom, no? Perquè bueno, també creiem que ha de ser... que estem en la situació que estem. Que no ha de ser impediment, és això. Estem cada dia viatjant en tren, estem anant a la feina, estem treballant als supermercats. Podem estar amb una festa major en aquestes condicions. Amb aquestes condicions. A què? Que la gent vol festa, vol escoltar música, vol una miqueta desconnectar, no? Clar, per això és el que deia, 250 entrades ja estan totes agafades, vull dir que la gent té ganes de marxar, té ganes de moure's, vull dir, de començar a veure gent i de saludar-se i aquestes coses. Sí, sobretot també és important d'anar a un concert en directe, encara que sigui en aquestes condicions, però jo crec que el que més ganes tenim tots és de trobar-nos en aquell espai festiu, però de trobar-nos al veí, de trobar-nos a l'amic, de tornar-nos a saludar en unes condicions molt semblants a la de fa un any i mig, i és això el que jo crec que és el que més necessitem i és bàsicament la raó per la que hem començat a avaluar el tema de la festa, perquè, bueno, podríem haver dit, bueno, per fer tres coses no fem res, o no ho avaluem, o ens despreocupem. Però és que ha sigut el contrari. Si podem fer tres coses, anem a fer aquestes tres coses, encara que siguin tres o més, però almenys que hi hagi alguna cosa. No sé, jo crec que veure només els cartells pel carrer, bueno, i a qui no li agrada la festa del barri, això normal, però jo crec que ja és positiu. Començar a avaluar alguna coseta des dels barris és bastant positiu i no esperar que es faci a Mataró. Doncs des del barri, aquesta de Cerdanyola, 28, 29, 30... I para allà, que no hi ha 32. No hi va, que hi ha 31... I 31. I 32, també. Sí, ja 31, però ja
28, 29 i 30. I 30, Serranyola, de festa. Tothom, tothom allà. Han de veure la festa de Serranyola, senyors i senyores, no? Sí, i nens, sí, sí, nens. Sí, nens, grans i petits. Moltes gràcies per aquesta entrevista i ens veiem a la festa. A vosaltres, seguríssim. Això esperem. Us esperem a tots. Sí, sou convidats.